Aquesta actuació amb Esquimi de Cavalls, aquest empedrat, és resultat de la col·laboració entre el Consell Insular de Menorca i la nostra empresa, que és 40 Nord Outdoor, que és organitzadora de Camí de Cavalls 160 i de la cursa èpica Camí de Cavalls 160. Nosaltres vam iniciar el 2017 el que vam anomenar Projecte per a la Conservació del Camí de Cavalls, que era una iniciativa per recollir fons a partir de donatius dels nostres participants a les nostres activitats i també fer un donatiu directe com a empresa per cada un dels nostres participants. Quan anem recollint fons, la cuida va ser molt bona per part dels participants, la gent es va engrescar molt i nosaltres també vam complir amb la nostra part i entre 2017 i 2018 van recollir la quantitat de 7.000 euros que mitjançant conveni es va ser lliurat en el Consell per poder fer aquesta actuació. El Consell Insular, com sabeu, és titular del Camí de Cavalls, per tant, qualsevol actuació que haguessin de fer s'havia de fer amb acord i amb l'empara del Consell Insular, i es va triar, en aquest cas, aquesta zona entre el Pilar i els Alocs, on es havien fet actuacions fa uns anys, que havien, en base en troncs i així, per evitar erosió, que es havien mostrat contraproduents, que havien acabat en un estat un poc deteriorat i que donaven també mala imatge i estaven provocant erosions més fortes, i s'ha substituït aquest sistema, que no havia funcionat, per un sistema d'empedrat fet en tècniques tradicionals de pedra en sec, i que és amb pedra igual a la que podem trobar en aquesta zona de Menorca, per tant està molt integrat en l'entorn i en el paisatge, i a més amb unes tècniques que no només donen una solució pràctica en el camí i duradora, perquè és una obra que ha de durar molts anys amb un cert manteniment, però que en principi fa el camí resistent perquè la gent hi pugui passar, perquè pugui ploure, i a més li dona més valor a nivell paisatgístic i a nivell patrimonial, no? Perquè s'està emprant, els empedrats són una cosa que està valorada, és un tipus de camí molt antic, no és res nou que hem inventat ara, ni des de sempre s'han fet aquestes tècniques, i és una manera de recuperar-les a les necessitats que té aquest camí, com qualsevol altra via, com qualsevol carretera, qualsevol camí, hi passi o no hi passi gent, s'acaba erosionant, i tot camí, tota via, necessita un manteniment, necessita una gestió, i simplement un poc la nostra col·laboració i implicació amb el Camí de Cavalls és amb aquesta, parteix un poc de la nostra sentiment de responsabilitat com a empresa local que fa ús d'aquest recurs públic, que el promociona, i creiem que no només hem de ser usuaris o beneficiaris del camí, sinó que hem de ser part activa del seu manteniment. I això amb una col·laboració que, bueno, es tracta amb el Consell Insular. Això és una primera actuació que feim dins d'aquest marc, d'aquest acord públic-privat, dins d'aquest projecte de conservació, però el projecte continua, nosaltres continuem amb aquest projecte de conservació i a futur preveïm, bueno, continuar col·laborant conjuntament per realitzar noves actuacions. De fet, com ha dit el meu company en Joan, les recaptacions, aquesta actuació s'ha fet en fons del 17-18 i nosaltres el 19-20 continuem tinguem fons, evidentment, una mica inferiors per la situació actual que vivim, però la idea és continuar amb aquest projecte i amb aquestes actuacions a futur. Bueno, ara en 53 metres fets, amb les primeres 70 tonelades que van traginar amb l'helicòpter, vam poder fer aquests 53 metres. Fins dalt n'hi ha uns 70 i pico, 80, val? Si sobrés encara, perquè ara s'endú 110 tonelades més de material, perquè aquest tram és més complicat, s'han de fer més voltes, i ara, si en sobrés, faríem un trosset de la baixada cap als Alocs. La idea no és empedrat del Camí de Cavalls, ni molt menys, només les parts que per la inclinació que tenen i el que s'enterra en fluix, amb les pluges i amb el pas de la gent, doncs el que se fa és erosionar moltíssim. Per tant, és una manera de consolidar i que les obres, com ha dit ja en Joan, doncs puguin durar durant molt de temps. Per tant, quant metres aproximadament podeu fer? En aquest tram d'aquí hi haurà de 80 a 100 metres i a l'altre, més o menys, el mateix, el que van fer ja des del Pla de Mà fins d'alta, que estan acabant ara en aquests moments, fins al Pilar. Vull agrair a l'empresa la col·laboració amb el Consell Insular de Menorca, amb el manteniment del Camí de Cavalls. Jo vull recordar que aquest és un objectiu prioritari des del 2015,
sobretot d'actuar aquells punts que estan més erosionats i sempre per tal de facilitar el pas de la gent i evitar que el camí es vagi degradant. L'objectiu és que la gent el pugui emprar. Sabem que, a més, també té interès pels nostres visitants, sobretot en èpoques de tardor i de primavera, i, per tant, com dic, és un dels nostres objectius i la feina que venim fent des del 2015. Aquesta col·laboració és una col·laboració des de la responsabilitat, des de la implicació, i jo vull recordar que l'ús del camí de cavalls, l'ús públic, és fruit d'una reivindicació social que després el Consell Insular va assumir a través d'impulsar la llei del camí de cavalls i que, per tant, un poc remeten a aquesta filosofia no inicial de recuperació del camí, que jo crec que és molt important, i és que tots mos l'estimant, tots en volem fer ús, però a la vegada també tots en som responsables.